Podia passar i ha anat a pitjor. El diluvi dibuixa el següent panorama. El pantà de Maria Cristina desbordat. La presa aguanta, tot i els forats que presenta. El Palància se n'ix i en este moment estan sent evacuades 2.500 persones del port de Sagunt. Aldaia és un poble inundat i tota l'àrea metropolitana de València està col·lapsada. Des del 57 no havíem vist tampoc imatges com aquestes als pobles de la vora del Carraixet, a les comarques al nord de la capital. A Alacant es veu la llum i Orihuela és la bona notícia, prou tant que l'aigua arrossega la brutícia del riu més contaminat d'Espanya. Hola, bona nit. En els pròxims 45 minuts veuran en imatges el panorama de la gota freda i la informació útil per no ser víctimes del fenomen. On més plou ara és en el límit entre Tarragona i Castelló. I demà més aigua, però més localitzada. Avui plou sobre banyat i es fulminen rècords. La sequera s'acaba i alguns punts de la Comunitat Valenciana toquen ja els 600 litres per metre quadrat. Atenció, famílies i xiquets. Se suspenen les classes a València i Castelló demà també i el govern aprova 15.000 milions de pessetes per pal·liar els efectes de les pluges a la Comunitat Valenciana, Catalunya i Múrcia. Per favor, no agarre el cotxe. La Generalitat aprova el projecte de llei de les parelles de fet i les equipara als matrimonis. La norma naix del consens entre govern i col·lectius de gais i lesbianes. Dos conflictes van de la mà en la informació del món. Al Perú, la tornada del corrupte Montesinos llança a l'oposició a ocupar el carrer de nou. La violència no és exclusiva de Sud-amèrica. Al Pròxim Orient, la violència s'estén a Jordània i la policia carrega contra manifestants pro-palestins. Mendieta agraeix Cooper la defensa que l'entrenador fa del capità, xiulat este dissabte a Mestalla. Del Bosque acusa Gaspar de ser l'instigador oficial del boicot a Figo, a Can Barça. La crisi basca del futbol s'embolica més. Mané deixa com un drap brut al president de la Reial Uranga per Cesar Clemente. Bé, anem per passos, anem per parts, perquè així comença la crònica d'un dia més passat per aigua i on la pluja apareix de manera intensa, localitzada i per sorpresa en diversos punts de la nostra comunitat, tal com havien avançat els nostres meteoròlegs. Natura desbocada, que visualitzem des del mateix origen del fenomen, en este cas des del cel. Són imatges des que veuen gravades des de l'helicòpter de Canal 9. En la nòmina d'afectats destaca la ciutat que estan veient, Aldaia, completament negada pel desbordament del barranc de Xiva. L'aigua ha deixat el seu llit natural i ha entrat amb força als carrers dels nostres pobles, a les cases, als camps i a les indústries. És la imatge des del cel d'una comunitat sotmesa a la força de la natura. Jordi Pallà, bona nit. Bona nit. Així estan les coses. La pregunta és senzilla i de complicada resposta, a la millor. Per als que demà hagin d'anar a treballar. Primer, com serà esta nit? Segon, com serà demà? Pregunta molt complicada. Anem per parts. En aquests moments, la pluja més important, més forta, està registrant-se en les zones limítrofes entre Tarragona i Castelló. Zones pròximes a Vinaròs, a la zona de Fredes, estan registrant pluges de certa intensitat. Sembla que, de moment, almenys no tenim notícia, a la resta de la comunitat, sobretot les comarques de València, la pluja està sent ara més dèbil, alguna localment podria ser més moderada, i cap al sud, cap a Alacant, en principi, s'albert clars, n'hi ha alguns núvols, però no n'hi ha precipitacions. Esta nit? Esta nit podria complicar-se la situació. En aquests moments, acabem de veure l'última imatge al nostre despatx del satèl·lit Meteosat, n'hi ha una franja de núvols, una massa de núvols prou compacta, situada a la mar, i ens preocupa perquè és molt activa, està enviant núvols sobretot cap a les comarques de Castelló i de València, i en les pròximes 2-3 hores aquesta massa podria entrar amb molta activitat i donar pluges. Sembla, jo m'atreviria a dir que no pluges tan importants com està passada nit i matinada, però localment encara podien tindre forta intensitat perquè la gota freda encara està en el seu lloc, va desfent-se, va mostrant símptomes que comença a voler desfer-se, però encara està ahí. Molt bé, demà parlarem en una nova participació teua en aquest informatiu. Fins ara. Anem allà ara on demana l'urgència informativa. Es tracta ni més ni menys que a un embassament de nom innocent i de futur incert. El pantà de Maria Cristina, que s'ha desbordat després de trencar-se per dos punts diferents. Les poblacions del voltant miren i vigilen, no podem fer una altra cosa. Tot pareix controlat, però tot també està preparat per si fera falta evacuar, per exemple, Almassora o Vila-real. La situació més crítica s'ha viscut cap a les 3 de la vesprada. S'han detectat dos clivells al mur de contenció del pantà, però no era l'únic problema. En un segon arribaven 1.000 metres cúbics d'aigua i només en desaigüen 600. El pantà a punt de desbordar.
El problema sí, el pantà de Maria Cristina se centra en una qüestió, que està rebent més aigua de la que és capaç de desaiguar. Per a complicar més la situació, els tècnics estan preocupats per el clivell que s'ha obert al mur de contenció cap a la una d'esta vesprada. El desbordament era imminent i ha passat. A les 6 i quart de la vesprada l'aigua s'ha rebel·lat contra les estructures i ha botat el mur. A pesar de la gravetat de la situació, no hi ha cap perill per a la població. Des del migdia està posat en marxa un pla per si fora necessari evacuar la població. Las primeras palabras son de tranquilidad absoluta, no pasa, no hay peligro en estos momentos, no hay peligro inminente como para poder determinar que la presa se va a romper y que va a haber un desbordamiento de niveles catastróficos. Un altre punt conflictiu s'ha viscut a Vinaròs. El riu Cérvol ha demostrat tota la seva força. Portava 300 litres per metre quadrat caiguts en només 24 hores. El pont del barranc de Cervera trencat i murs enderrocats per la policia local perquè l'aigua se l'engolisca a la mar. Normalitat en estos moments i molt de treball per als servicis de protecció per netejar tot un rastre de canyes i fang. Bé, el nostre recorregut manté un recorregut lògic, que és amb la lògica geogràfica de nord a sud. Continuem per el riu Palància, que avui és també sinònim d'alerta i de perill. En aquests moments l'Ajuntament recomana als 2.500 veïns del Port de Sagunt que isquen de casa i refugien en centres socials que ja estan assignats. Resulta que en aquesta localitat del Camp de Morvedre desemboca este riu Palància, que és en aquest moment el cabal més fort i més carregat. De nord a sud, el Palància baixa carregat d'aigua i amenaces. Al seu pas, desbordaments, camps negats, preses que no donen l'abast i veïns avisats del que el millor és eixir de les seues cases. La mar està completament roja. Estem al Port de Sagunt i esta és la desembocadura del riu. Durant tot el dia el perill ha sigut latent, l'aigua al límit i els barris de Sant Josep i el Metall a punt de ser inundats. La carretera que uneix esta localitat amb Canet en Berenguer continua tallada, tecle vis. L'Ajuntament està facilitant l'eixida dels veïns davant el risc de desbordament. Este, como no lo había visto en la vida, desde el año 57 por ahí que se volvió a estar así hasta hoy. Esta vesprada, un home ha hagut de ser rescatat de sa casa per un helicòpter. Me puse allí en la caseta y cuando me di cuenta, pues ya estaba todo el río cubierto. Y de entonces no pude salir. La situació l'ha provocat la pluja i la violència del riu en les zones més altes, a la comarca de l'Alt Palància. L'embassament del Regajo, al límit, ha hagut de ser obert. A Segorbe, la força del Palància ha desfet 15 metres de muralla. Uns quilòmetres més avall, sot de Ferrer, feia molts anys que els veïns no veien el riu tan enfurit. Ha inundat camps i s'han portat arbres. Més al sud, la presa d'Algar també ha sigut testimoni de la fúria del riu Palància. Cau amb la mateixa força del cel que per la presa de l'Algar. El fet que no tinga comportes ha sigut beneficiós, ja que ha evitat reventons o la formació de clevis. Tot i això, la virulència de l'aigua del Palància per ací és tanta que ha trencat una carretera. No ha respectat l'asfalt ni tampoc la tranquil·litat de molts veïns. Tot i que el seu cabal s'ha reduït, al Port de Sagunt esta nit molts dormiran fora de casa. Vora 2.000 veïns estan sent desallotjats des d'última hora d'esta vesprada. Efectivament, com mantenia Hanna Sánchez, molts veïns estan sent evacuats. En aquest moment anem a connectar en Nati Signes, una companya que acompanya els policies que estan evacuant a estos veïns. Nati Signes, bona nit. Hola, bona nit, Lluís. Nati, és una evacuació, com a mínim, és una evacuació, diguem, recomanada, voluntària, no? Sí, és voluntària, recomanada. En aquests moments la policia ja ha recorregut casa per casa estos barris de Sant Josep i Metall, de Sin el Port de Sagunt, i ha recomanat a tots els veïns que abandonen la zona davant el possible desbordament del riu Palància en la seva desembocadura. L'Ajuntament ha condicionat la Casa de la Cultura i el mateix centre consistorial per a que els veïns puguen passar la nit, i cap allí se n'han dirigit ja molts d'ells que no volen passar la nit de por i de riscos. Altres preferixen quedar-se a veure què passa. Molt bé, gràcies, Nati. Connectarem més tard amb tu perquè ens contes l'última hora. Bona nit. La situació, com veuen, molt crítica a Sagunt, molt crítica també a Castelló, més al nord, preocupa, com dèiem, una presa, la de Maria Cristina, que té un forat i amenaçava una zona important de la província de Castelló. Carles González, bona nit. Hola, molt bona nit, Lluís. Carles, aguanta aquesta presa.
Bé, així la situació, si fos un malalt, perquè vostès ho entenguen, diríem que continua estable dins de la gravetat i ho fa amb imatges tan espectaculars com les que podem veure a la meva esquena. El pantà manté les seues constants, continua alliberant aigua per dalt d'esta presa en capacitat per a 19 hectòmetres cúbics i que replega les aigües que avui baixen furioses de pobles de l'Alcalatén i de la Plana Alta. Eren poc abans de les 7 de la vesprada quan l'embassament començava a rebossar i ho ha fet a pesar que els dos desaguies treballaven a ple rendiment. Els bombers han hagut de llevar desperdicis i trencar una tanca per tal d'evitar, per tal d'aconseguir que l'aigua fluïsca ràpidament. Per tant, hem estat així abonats a moments de taquicàrdia absolutament contínua, però la situació, diem, s'ha estabilitzat encara que continua plovent i per tal la situació podria complicar-se. Este, el pantà de Maria Cristina, és el punt més calent, més crític del devastador mapa que ha dibuixat en tota la comunitat valenciana la gota freda. Gràcies, Carles. L'alerta que vislumbra aquesta imatge darrere de Carles González és un concepte d'ús corrent en aquestes últimes hores del dimarts. El següent objectiu de la nostra mirada és l'Horta de València. Gerard Martí, bona nit. Bona nit. Gerard, Catarroja, Aldaia, Massanassa, l'Horta amenaçada en aquestes últimes hores, no? Efectivament, però ara mateix la situació podem dir que és de normalitat, de tranquil·litat, tant a Catarroja, a Massanassa, com es trobem, també com als altres pobles de l'Horta Nord. Podem dir que pràcticament des de les 3 de la vesprada no ha plogut en aquestes zones. Tampoc ho ha fet a Xiva, i això és molt important, perquè aquest poble podem dir que és la capçalera d'este barranc. De fet, li dona el seu nom. Xiva, ara mateix el nivell d'aigua que passa per ací és constant, ha sigut constant durant tot el matí, la vesprada i ara les primeres hores de la nit, al voltant d'un metre i mig d'aigua. És un pas constant d'aigua i de moment no preocupa a les autoritats, sobretot per el que diem, perquè no plou a Xiva. Ha sigut esta matinada quan este barranc s'ha desbordat i ho ha fet en els pobles riberencs, en els pobles que estan als costats d'ell. Ha sigut el cas d'Aldaia el més preocupant perquè ha sigut el poble que s'ha emportat la pitjor part. Allí s'han inundat carrers, cases, comerços, fàbriques. Esta vesprada ha sigut l'hora de fer balanç de les destrosses, de netejar les destrosses i per part dels agricultors de fer un primer balanç de com ha afectat la pluja a les collites. Estes són les cròniques de com han transcorregut les últimes hores, de com s'han viscut i de com s'ha viscut la crescuda d'este barranc en estos pobles del costat d'este cau. Continua l'alerta en previsió de noves pluges als pobles d'Aldaia, Alaquàs i Xirivella. Durant tot el dia d'avui, els veïns han seguit les recomanacions de no eixir de casa. Encara que ja, qui s'ha estimat més prendre-se-ho amb humor. El pitjor es va viure a nit, quan el desbordament del barranc de Xiva va provocar algunes evacuacions i situacions de pànic entre la població. Este poble, que ha quedat greument afectat per la gota freda, ha vist com carrers sencers quedaven sepultats per la vinguda d'aigua. Avui a les 4 i mitja ha hagut un desbordament pràcticament de tot el seu tram i ha inundat el 60% de la població, el 60% de tots els carrers de la població. Jo encara no m'ha excitat avui perquè a la una es començaren a dir ja que venia aigua, m'assomia al balcó i ja venia tot ple. La plaça, com veu, continua, tots els cotxes, a les 5 del matí ens han dit que traguem els cotxes, el garatge està tot inundat i fins al primer pis, dos escalons, està tot ple, així en la plaça d'Europa. Les pluges han paralitzat totalment l'activitat d'Aldaia. Totes les immediacions del barranc estan inundades. Això que veuen darrere de mi és la carretera interior d'Aldaia, on antigament passava el barranc del poble. Com podem veure, ara l'aigua segueix el seu curs natural. Túnels totalment sobrepassats, la via ferroviària tancada i els passos entre Aldaia i Alaquàs inaccessibles. A Xirivella, l'incident més greu de la jornada, les inundacions del polígon industrial. A l'Horta Sud també s'han sentit els efectes de la gota freda. Este és el barranc de Xiva, al seu pas per Catarroja i Massanassa. En este punt rep el nom de Rambla de Pollo i feia molts anys que no portava tanta aigua. Les canalitzacions no donaven prou coll i la conseqüència ha sigut esta, carreteres negades. També danys a les infraestructures, als camps i a les propietats particulars. Al cap i a la fi pèrdues materials, però poc ha faltat perquè la cosa anara més. Esta família ha hagut de ser rescatada per la policia local. El matrimoni i els dos fills havien quedat aïllats a sa casa, al port de Catarroja. M'estava pues, entrant al taller, eixint, més bé assustat, per si venia una trompa més forta d'aigua, però vamos. Però el taller bé i els animals pues, crec que s'han ofegat, però vamos. Bé. Arriba el moment de netejar baixos i naus i avaluar les pèrdues al camp. Tinc tota la vall arrencada, tinc la séquia que me l'ha desfet a tota la vora de la séquia, en fi, molt de mal l'ha fet.
Esta vesprada la pluja ha donat un respir al poble, però els efectes de la gota freda estan per solucionar. Ara cal netejar les canalitzacions que han quedat obstruïdes, com esta plena de residus, canyes, desperdicis de tota classe que han vingut ací arrossegats per l'aigua que s'han eixit de barrancs i rambletes. I tampoc la pluja ha fet molt de bé als camps de Catarroja, que han quedat negats. Tots els pobles per on discorre el barranc de Xiva continuen mirant-lo recelosos. Les pluges no han acabat. Com bé deia Sònia Silvestre, és una vesprada de barrancs, eixes rambles seques, sempre que canvien d'aspecte de manera fulgurant, en pocs minuts, podríem dir. El de Carraixet, per exemple, ha amenaçat durant hores de desbordar-se. Les avingudes d'aigua han arrasat carreteres i camins rurals. Les interminables pluges torrencials han passat factura i gran als pobles per on discorre el barranc del Carraixet. És el punt de mira i de preocupació per a molts veïns de Bétera, Montcada, Almàssera i Alboraia a causa de l'impressionant cabal que porta. Una dècada feia que el barranc del Carraixet no es convertia en un riu de fang i avui ho ha fet de vora a vora. Ací a Bétera la força de l'aigua s'ha emportat per davant, camins rurals, carreteres i fins i tot ha aïllat algunes urbanitzacions. La fúria d'esta avinguda ha cedit al màxim una junta de dilatació d'este pont de Bétera. Fins esta vesprada ha estat tallat el trànsit. A hores d'ara el nivell del barranc ha baixat un metre, però no es descarta que en les pròximes hores l'alarma torni a sacsejar els veïns. Jo visc ahir a la finca Ixa d'ahir, i des de les 4 del matí, que mal sí, però que el rumor no me deixava dormir, no he pogut dormir. Jo mirant que pujava l'olla per amunt. I ha plegat fins allà dins de la carretera aquella. A més, a Vilamarxant, el fort cabal de la Rambla de la Castellana ha arrasat un parc infantil. València ha canviat de la vesprada al matí com de la nit al dia, podríem dir. Tranquil·litat esta vesprada i només alguns problemes a alguns barris de la Rodalia. El clavegram de la ciutat ha funcionat amb molta eficàcia. Destaca, això sí, els problemes viscuts a l'Hospital General que s'ha inundat. Els núvols, després de descarregar aigua i més aigua, han deixat pas un filet de sol a última hora d'esta vesprada. Tot ha tornat a la tranquil·litat a València després de caure 150 litres per metre quadrat. Això sí, la tempesta d'este migdia ha inundat moltes zones. S'han convertit en grans bassals. Però el pitjor ha passat esta matinada. Cap a les 4, els baixos de l'Hospital General han començat a omplir-se d'aigua. Esta vesprada encara treballaven per donar l'aspecte normal a l'hospital. Se quedan afectados los almacenes de farmacia, las dependencias de cocina, lavandería y afecta especialmente a la resonancia, al acelerador lineal. No obstant, han pogut atendre els malalts amb normalitat. A Manises, 75 metres de mur de l'aeroport se n'han vingut avall. La força de l'aigua ha fet que el mur cedira damunt de la Nacional 220. De manera que han hagut de tallar esta carretera en els dos sentits i a hores d'ara encara continua així. A última hora d'esta vesprada han començat les tasques de condicionament de la carretera. Imatges que contrasten amb aquestes altres gent que ha volgut acostar-se al nou lli del Túria. Han aprofitat uns minuts en què no queia aigua per a veure una imatge que no es veia des de fa anys. I és possible que, a més de ser el lloc on el cel ha començat a ser blau de nou, Alacant siga també escenari de la bona notícia del dia. Orihuela, Paco Morrió, bona nit. Bona nit, Lluís. Paco, ha plogut tant que l'aigua han deixat la contaminada conca del Segura, no? Així és, Lluís, però avui Orihuela ha viscut una jornada de sorpreses per la gran quantitat d'aigua que baixava per el seu riu, el Segura. 4,5 metres han arribat al nivell, quan el màxim està en 6 metres, però des de migdia ha baixat i actualment ja va aproximadament als 4 metres, tot gràcies a que no plou des del migdia. El Baix Segura i les Marines, l'Alta i la Baixa, són les comarques més afectades per el temporal. En concret, a Calp s'han fet desallotjaments en una urbanització de nigerians per les fortes pluges. Esta és la crònica del temporal a Alacant. Ha sigut el centre d'atenció de tots els veïns d'Orihuela. Feia molts anys que el riu no baixava tan fort. L'aigua caiguda estos dies a Múrcia i el Baix Segura ha fet que pujara el nivell fins als 4,30 metres, un cabal que feia pensar el pitjor. Si els agricultors rebien ahir l'aigua amb alegria, avui miren al cel amb preocupació. Els camps no aguanten molt més. Una gota més podria tirar a perdre totes les collites d'un any, i tot en una comarca que viu fonamentalment de l'agricultura. Aquí el miedo que tenemos es que bajen las ramblas de ahí y el río y tengamos ría, es lo único que tenemos miedo. Les seques del sud d'Orihuela s'han desbordat. La brossa acumulada durant mesos de sequera han fet de parada. Han passat uns 50 litros per segundo. O 100. El resto se ha elevado arriba porque el cauce está tan sumamente sucio
que se ha elevado arriba y ha saltado todo aquí al huerto. La zona més conflictiva esta vesprada, segur que Alp, així la pluja ha negat una urbanització sencera. S'ha hagut de reallotjar 25 ciutadans senegalesos en una escola del poble on hauran de passar tota la nit. També s'ha inundat un càmping. I a Múrcia, fa poc més d'una hora, s'han suspès els treballs per a trobar la dona i el xiquet desapareguts. Fins ara, els equips de rescat no han trobat cap rastre. Cartagena, on va desaparèixer l'últim víctima, segons la població més afectada per l'aigua. Bé, l'accidentada actualitat ens regala una última hora. Vinaròs, en directe, Lola Oliver, bona nit. Hola, bona nit. La situació a Vinaròs és molt crítica. S'estan complint les pitjors expectatives. Ens acaben de confirmar que el riu Cérvol se n'eixi de mare. S'ha desbordat una altra volta 24 hores després de que ja ho fera. De fet, la culpa la tenen els més de 500 litres que estan caent durant tot el dia a la comarca dels Ports. I com saben, el riu Cérvol, este que passa per Vinaròs, és una canalització directa entre l'aigua que cau a la comarca dels Ports i la desembocadura a la mar. En estos moments ja ens diuen que s'estan ocasionant moltes destrosses per culpa d'este desbordament. Però no es pensen que així s'acaben els problemes a les comarques del nord de Castelló. També ens acaben de confirmar que en estos mateixos moments acaba de caure un pont a Sant Mateu, un altre pont a Cervera del Maestre. Les poblacions comencen a quedar-se aïllades. La situació, com diem, és molt crítica. I, de fet, a Palanques, per exemple, també ha caigut un altre pont. De moment és tot. Ens mantindrem informats en pròxims informatius. Moltes gràcies. Gràcies, Lola. Tornarem a Vinaròs en els pròxims minuts. Com veuen i com es contava la crònica de Lola Oliver, el nord de Castelló, per les fortes pluges que estan caigant en aquest moment, està sent la zona més crítica. És informació que podrem ampliar en els pròxims minuts, perquè després de la informació esportiva i després de la resta de notícies del dia tornarem a fer una ullada a la informació sobre la gota freda. Bé, després de l'esport, i com els havíem promès, tornem a treure el cap per la finestra per mostrar-los com es comporta la gota freda en este parèntesi temporal i aparent que ens ha concedit la pluja, perquè pareix que en les últimes hores ha remès el temporal i, com ens ha dit Jordi Pallà al principi d'este informatiu, és un temporal que podria tornar amb força per entrada esta nit. Estem en disposició, pareix, d'oferir-los una connexió amb Castelló, amb el pantà de Maria Cristina. Pareix que no, me diuen que no tenim aquesta informació. Anem a la següent, en la nostra ronda de consultes en directe per aquesta xarxa que hem mantingut. Tenim en la nostra xarxa de sensors informatius. En esta nit la pluja passa també per l'àrea metropolitana de València. Gerard Martí, bona nit. Com estan aquests barrancs? Com baixa el barranc de Xiva? Bona nit. El barranc de Xiva ara baixa amb menys intensitat. L'avinguda és molt menor. Ha sigut constant durant el matí, la vesprada i les primeres hores del matí al voltant d'un metre d'aigua a aquestes hores, quan passen pocs minuts de les 9 i mitja del matí. Molts veïns han estat així durant tot el dia veient aquest nivell d'aigua que portava el barranc. Ara ja no hi ha ningú, estan tots a les seues cases i es preparen per passar la nit. Una nit amb temor, perquè ahir quan es gitaren, quan se n'anaren al llit, este barranc estava com està avui, un metre d'aigua aproximadament, però a les 4 del matí vingué una avinguda impressionant d'aigua i el ficà de vores a vores, desbordant-se en molts pobles riberencs d'este barranc, com els hem informant i provocant inundacions, com és el cas, sobretot, d'Aldaia. Ara cauen algunes gotes, però plou amb poca intensitat i ho ha fet així aproximadament des de fa 7 hores que no ha plogut apenes. Última hora des de Catarroja. Ara sí, ixa última hora des de Castelló, pantà de Maria Cristina. Carles González, bona nit. El de Carles nadie l'ha llamado, a mi. Pareix que tenim algun problema en ixa connexió. Del nord passem al sud mentre esperem a ixa connexió. Anem a Alacant, perquè la bona notícia, com diem, l'ha posat el sud de la comunitat valenciana. Orihuela, Paco Morrió, bona nit. He perdut la connexió. Paco, bona nit. Avui a Orihuela els veïns d'esta ciutat dormiran tranquils després de 2 dies sense parar de ploure. Molts han vingut fins ací, fins als ponts que hi ha al riu Segura, per veure una imatge històrica. Des de 1987 el riu no baixava així. De qualsevol manera, Protecció Civil manté l'alerta i controlarà la ciutat, sobretot a la part de dalt, per la zona de Múrcia, si plou. Ja dic, n'hi ha màxima tranquil·litat i aquesta és la nota predominant a aquestes hores. Gràcies, Paco Morrió. Ara, si no ens indiqueu una altra cosa des del control, anem a Vinaròs. El recordàvem fa uns minuts que l'última hora se situava a Vinaròs i la tenia Lola Oliver. Lola, bona nit.
Hola, bona nit. En este moment el dispositiu de Canal 9 està treballant de valent a totes les comarques del nord de Castelló i és que recordem que s'acaba de desbordar el riu Cérvol al seu pas per Vinaròs. Això posa en perill el poliesportiu municipal i tota la tirera de cases que estan en les seues immediacions. Després també cal dir que hi ha pobles que s'estan quedant aïllats i que diverses poblacions han vist com caien a terra els seus ponts. Parlem de Sant Mateu, de Cervera del Maestrat i de Palanques, que s'ha quedat incomunicat per esta qüestió. En estos moments els equips estan treballant de valent per donar-los més informació en pròximes connexions per esta mateixa cadena. Gràcies, Lola Oliver, que ens dona l'última hora d'aixòs ponts que han caigut al nord de Castelló i d'aix perill imminent a la ciutat, a la localitat de Vinaròs. Estem esperant a mantindre una connexió en directe amb el pantà de Maria Cristina a Castelló, que com ja saben estava desbordant-se i presentava un forat en la presa, un forat que mantenia en alerta a tots els pobles de la conca. En tot cas, estem esperant aquesta connexió i la podrem oferir en els pròxims minuts. Bé, el cas és que des d'on es veuen les coses millor, sense dubte, és des del cel. És com una aquarel·la de colors, en este cas sobris, i que ens mostra la magnitud del fenomen i la força de l'aigua. Aquesta és la cara de la gota freda. Un cel núvol ha tornat a ser un dia més amo i senyor de camps i poblacions de la Comunitat Valenciana. Continua la lluita contra natura de pobles i ciutats de tot el territori. Comencem a Castelló. Per la Rambla de la Viuda corre l'aigua amb gran força cap al pantà de Maria Cristina. 10.000 litres per segon han fet desbordar la presa. En el camí, el corrent deixa anegats els cultius de la plana. Més baix és el riu Palància, qui té atemorida la població. Vora 2.000 veïns del port de Sagunt han sigut desallotjats de les seues cases per l'alt nivell del riu que porta un cavall de 400 centímetres cúbics. Podem veure la velocitat a què viatja el corrent. Frega la pedra del pont del camí del Trinquet. Circula amenaçant per davall de la A7, la zona de vora mar d'Almenara i Canet, coberta de pluja. A València, els treballs de sanejament es concentren principalment a les localitats d'Aldaia, Alaquàs i Xirivella. Els ponts es troben submergits pel barranc de la Saleta. Els carrers són canals d'aigua estancada. Les carreteres, algunes, estan tallades. L'horta es desdibuixa entre el fang. Els camps d'arròs de la ribera reflecteixen com un espill el cel fosc d'esta vesprada. El Túria discorre crescut al pas de la B30. L'Albufera manté el nivell gràcies al treball de les turbines. Ja al sud de València, el Serpis banyava alguns cultius de la Safor. L'atenció se centra en el sud de la província. A Alacant, el Segura al llarg del dia perdia força. Viatjava amb 150 metres cúbics d'aigua, molt menys que el total de la seua capacitat. Tot i això, el seu pas ha cobert cultius d'hortalisses i tarongers. La ciutat d'Orihuela s'ha mantingut intacta a l'amenaça del riu. Imatges totalment inèdites, sobretot per als que viuen en rius, al costat de rius com el Segura o com el Serpis, com acaben de comprovar. El cas és que la Comunitat Valenciana està negada i bona part de la comunitat es manté en aquesta situació. La presa del pantà de Maria Cristina, a l'Alcora, aguanta com pot i com els estàvem avançant fa uns minuts. El Palància amenaça des de Sagunt fins a Segorbe a tota la seva conca. És l'última radiografia a la nostra comunitat. La sequera, evidentment, oblidada. Recapitulem i aportem informacions d'última hora. El principal perill es troba al pantà de Maria Cristina, a l'Alcora. L'embassament perd aigua per dos clivells i a les 6 de la vesprada s'ha desbordat. Vila-real i Almassora en màxima alerta. En qualsevol moment poden ser evacuats. El record de la pantana de Tous ha estat present durant tot el dia. Al port de Sagunt, vora 2.000 persones, tres barris pròxims al llit del riu, estan sent evacuats per la crescuda del Palància. Es tracta d'una mesura preventiva. El poble més afectat pel desbordament del barranc de Xiva ha estat Aldaia, on camps i carreteres s'han inundat. La situació a l'àrea metropolitana de València es normalitza. El cabal del barranc del Carraixet ha baixat un metre, però no es descarten noves pujades. Al riu Segura, el més contaminat d'Espanya, la pluja ha servit per arrossegar la brutícia. Les comarques d'Esporx i la ribera del Xúquer no para de ploure. Quasi 600 litres han arreplegat a Llombai. Per als xiquets, demà serà un dia de festa. S'han suspès les classes de primària i secundària a les províncies de València i Castelló. A Alacant, Benissa estarà sense classes i probablement altres escoles de les comarques de la Marina i el Baix Segura també tancaran les seues portes. La major part del món universitari també es paralitzarà demà. Més conseqüències del temporal, la telefonia mòbil.
Ha patit problemes en àmplies zones de Castelló, on han coincidit amb fallades puntuals de subministrament elèctric. Les avaries han augmentat significativament. Els retardaments dels trens han afectat avui 6.500 passatgers. La línia València-Utiel continuarà tancada demà. Sorolla de Ferra, algun balanç, rècords, com poden imaginar, en algunes zones, rècords de pluviometria. Per exemple, 600 litres per metre quadrat des del dissabte a Llombai. És la major quantitat registrada a tot Espanya i, evidentment, a tota la comunitat valenciana. Ha plogut més en 3 dies que en tot l'any. La sequera ha acabat, però això no és ploure en coneixement. No para de ploure i, per tant, no parem de comptar litres. Els rècords d'este temporal els tenen fins ara a les localitats de Llombai, amb 598 litres per metre quadrat, Fredes amb 560, Morella amb 478 i Bunyol amb 460, és a dir, principalment en les comarques dels Ports, la Ribera del Xúquer i la Foia de Bunyol. D'una manera més gràfica, veuran on ha descarregat més aigua des que comença este temporal i amb l'ajuda dels colors poden fer-se una idea del que ha caigut damunt de la seva localitat. En fosc, les zones on s'han superat els 400 litres, com ara Massalavés a la Ribera del Xúquer i Ulldecona. En un verd més clar es troben les zones on la xifra de pluja està entre els 100 i els 400 litres. Dos exemples, a Gèrica, 370 litres i a Dénia, 260. I en color més clar, les localitats on no s'han superat els 100 litres. En tres dies ens ha caigut el que no ho havia fet des del principi d'any. I atenció a l'estat de les carreteres perquè la Direcció General de Trànsit informa que en aquest moment encara hi ha moltes vies tallades a causa de la pluja. A Castelló, trams que afecten Albocàsser, Rossell, el Maestrat, Cervera del Maestrat, Benicarló, Forcall, Cabanes, Catí, Montant, Morella, Castell de Cabres, Suera, Cinctorres, Benicàssim i la ciutat de Castelló mateixa. A la província de València, Carcaixent, de la Pobla Llarga, la Nacional 220, a l'altura de Cardebolet, és la carretera de l'aeroport, Ribarroja, Burjassot, Massalfassar, Pussol, Carrer d'en Berenguer i Algar del Palància. I finalment, a Alacant, podem dir-los que no hi ha en aquests moments cap carretera tallada. Ara sí, estem en disposició d'oferir-los la connexió en directe amb el pantà de Maria Cristina. Allí està el nostre company Carles González, que ens dona l'última hora sobre aquest pantà que s'havia desbordat i presentava molts problemes d'estructura. Carles González, endavant. Hola, molt bona nit. Així els tècnics de la Confederació Hidrogràfica mantenen una estreta vigilància sobre les aigües. Comproven cada mitja hora directament el nivell d'esta presa que presenta aquest espectacular aspecte. És un dispositiu de seguretat que es mantindrà com a mínim durant tota la nit i durant tot el dia de demà. Feia molt de temps que no es recordaven unes pluges tan torrencials. Les últimes, les més devastadores, les de l'any 69, és en part gràcies a aquestes pluges que avui no hem de lamentar danys majors, perquè s'ampliaren els desaguies que avui s'han revelat com una peça clau per a canalitzar i ser autèntica llau d'aigua que baixa per la Rambla de la Viuda. Com podem veure, així plou i les previsions es diuen que continuarà plovent. Caldrà estar atent al que passa en les pròximes hores i sobretot al que passa al llarg de tota la jornada de demà. Més coses, el govern valencià prepara ja un decret que regularà ajudes per a afrontar els danys hipotètics que està provocant el temporal de pluja. Totes les obres necessàries seran declarades d'emergència. En qualsevol cas, obres d'infraestructura com els col·lectors d'Alacant han evitat grans problemes. El clavegram de València també, per exemple, ha engolit l'aigua amb gran eficàcia i la pluja ajudarà a resoldre el greu problema de la sequera. En general, estas lluvias están siendo beneficiosas para el conjunto de la agricultura de la comunidad, y que desde luego la sequía que veníamos padeciendo en estos últimos años pues se ha visto interrumpida como consecuencia de varias acciones que se han constatado ya, que evidentemente y obviamente están ocurriendo. Los acuíferos se están recargando, la mayor parte de acuíferos costeros que se encuentran salinizados a consecuencia de la explotación por la sequía han subido sus niveles. Bé, és la gran pregunta, després d'escoltar a la portaveu del govern, la gran pregunta que tots vostès es fan i que molts ens fem, sobretot perquè la pluja afecta al nostre quefer quotidià, a la feina, a la salut, a moltes coses. Jordi, la pregunta és senzilla, la resposta, imagina, en el teu cas, no tant. Què podem esperar en les pròximes hores?
Tenim, podríem dir, relativament bones notícies. Hem consultat les últimes imatges del Meteosat, hem parlant amb els nostres col·laboradors de les zones més afectades per les pluges, sobretot la zona del nord de Castelló, i ens estan comunicant que sembla que les pluges van a menys. Continua plovent, sobretot al nord de Castelló, les pluges localment encara són moderades, però sembla que de moment van a menys. No obstant, repetim, encara hi existeix una massa d'aire, una massa de núvols, volem dir, prou important a la zona del Mediterrani, té tendència a entrar les pròximes hores i haurà que estar alerta perquè podien tindre pluges localment fortes, potser no tan generals ni tan important com esta passada nit, però pluges que localment podien ser de certa intensitat. Molt bé, en tot cas, tota aquesta informació i la predicció més detallada en la informació de l'horatge d'ací a escassos segons. Bé, així tanquem el recorregut pràcticament en barca per la banyada Geografia Nostra. Més notícies en la tercera edició. I si volen fer una última ullada a la predicció de l'horatge, com acaba de dir Jordi Pallà, arriba de seguida el nostre meteoròleg. No agafen el cotxe, per favor, facin ixe favor. Bona nit, demà més.